En aquella acció es van portar urnes de cartró per simbolitzar la necessitat que té aquest poble de poder decidir el seu futur. I es van portar enganxines on es reivindicava aquesta mateixa necessitat. A partir d'aquesta acció, 6 militants d'Arran van patir la identificació per part dels Mossos d'Esquadra de manera aleatòria. En aquella acció érem una 50ena de militants, cap dels quals va ser identificat al moment, a cap dels quals se'l va demanar cap tipus d'identificació o de document, i temps després vam rebre per part dels Mossos d'Esquadra aquesta identificació aleatòria. Nosaltres el que fèiem amb aquella acció era defensar l'autoorganització popular. Cridar ben clar que només a través de l'organització de la gent als carrers, als pobles i a les viles podríem dur a terme aquest referèndum, que el govern havia de fer passes fermes endavant, però que només la gent seríem qui ho acabaria tirant endavant. Amb aquella acció, tots els partits presents en aquest Parlament, excepte la CUP, van condemnar-la. Se'ns va titllar de violents quan les nostres armes eren només enganxines i urnes de cartró. Quan enfront teníem unes armes molt més potents, les armes de tot un estat, les armes d'un partit popular que defensava la impossibilitat del poble català d'exercir l'autodeterminació i de tot un poder judicial subordinat a aquest partit. De fet, personalitats independentistes com el mateix Sergi Sabrià van dir que les victòries no s'aconseguirien amb ocupacions. Veiem temps després que és només amb ocupacions que hem aconseguit aquestes victòries. És gràcies a les ocupacions que es van fer a les escoles abans de l'1 d'octubre que es van poder obrir, que es va poder votar i que la gent d'aquest país va poder exercir el seu dret a l'autodeterminació. Aquí hi ha dos bàndols. I aquests bàndols no són independentistes i no independentistes. Aquests bàndols són els que recolzen el moviment popular, els que recolzen l'autoorganització de la gent i que, per tant, legitimen accions com la nostra i moltes altres que només volen expressar una llibertat d'opinió, una llibertat de discurs i de praxis reivindicatives. I hi ha l'altre bàndol que només es dedicarà a oprimir tot aquell discurs, tota aquella opció política que trenqui amb el règim del 78. Nosaltres ho tenim molt clar. Tenim clar que estem al costat de la gent, que estem al bàndol d'aquells que volen exercir el dret a l'autodeterminació. Per acabar, volem demanar un cop més el fi de la repressió, perquè no som només nosaltres qui està patint-la. I tots aquells partits independentistes que van condemnar aquesta acció tenen també ara presos polítics i exiliats. Per tot això demanem aquesta fi de la repressió, demanem la llibertat de totes les preses, i quan diem totes, és totes les preses polítiques que hi ha a l'estat espanyol, i el retorn de totes les exiliades.